L'Ebre Folk és el campus de música i de balls tradicionals de les Terres de l'Ebre, del Matarranya i també del nord de la Comunitat Valenciana. És una iniciativa que van portar a terme ja des de fa molts anys, des de fa uns quants anys, no tants, però uns quants sí, l'associació Espai de So. Precisament per a difondre aquest patrimoni que tenim, aquest patrimoni etnomusical d'aquí del nostre territori i que al final acaba unint aquestes comunitats. Nosaltres avui tenim a Sergi Massip, ell és precisament de l'associació Espai de So, que mos arriba carregat d'instruments i carregat de moltes històries que mos ha de contar. Benvingut, Sergi. Hola a tothom. Gràcies. Escolta, Sergi, és que jo no sabia que tu eres luthier, perquè clar, ha arribat i m'ha arribat, jo dic, això és una guitarra, digui, allò és una bandúrria, diu, no, la bandúrria té una mida més mitjana, sí, no?, que aquesta. Quin altre és aquest instrument? Això és un tiple. És l'instrument més agut que hi ha de la família dels cordòfons. Molt bé. M'agrada aquest so. Te contaré una anècdota. La melodia de Roquetes Vinc, que sí, no és només se troba aquí, sinó es troba per Navarra, Castella, Alacant. Qui la va compondre? Qui la va fer? Aquest instrument. Mira, a veure si reconeixes la melodia. De Roquetes Vinc, de Roquetes Vinc, de Roquetes Baixo, agulles de cap, agulles de cap, agulles de cap. Li vam ficar la lletra. Molt bé. O sigui, naix de la gent, del poble. Qui feia aquesta música no en sabia de lletra, però tenia un art espectacular. Això l'academicisme no ho ha tingut en compte. I ara hi ha, jo em fico en tema, hi ha una proposta per a la declaració del patrimoni immaterial, que és els tocs de guitarra antics, que no només estan a l'Ebre, sinó també estan a tota Catalunya. Ja tenim documentada rondes i rondalles a tota Catalunya. La Serrana és una cosa molt moderna. Arreu es pensava que a principis de segle hi havia gent que es barallava perquè els catalans tota la vida havien ballat el fandango envers la Serrana. I els tocs de guitarra antics, això són peces antigues, se diu el copillador, el corazón, que li diem aquí. I la forma, ja he parlat moltes vegades en guitarristes clàssics, i clar, és que tocar la jota és molt avorrit perquè són dos acords. Clar, si no saps el gènere, la jota era tindre, com diu un amic meu de Crivillent, la jota era tindre mugre. Si no té mugre, és com un arròs bullit sense oli, sense sal, val? I la forma antiga de tocar... És aquest cop que li dones, no aquest cor, no? Clar, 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 clar. Que acaba, al final, posant aquest mugre que és necessari. Com el flamenc, que ve d'aquí, o com la rumba, que també és molt rítmica. Mira, la veritat és que m'has conduït l'entrevista, perquè és que jo he començat parlant que ell, a part de tocar, a part de ser un gran coneixedor de tot això, és també un gran luthier i li encanta, i aquestes peces les has creat tu. Sí, sí, sí. Perquè m'ho has comentat, les havies creat tu. Com surt el tema de fer aquest Ebre Folk? Parlem de l'Ebre Folk. Sí, bueno, l'intenció és desfolcloritzar el folclore. Jo sempre dic, quan ma mare fa una paella no fa folclore, fa una paella per menjar-me-la. Jo, si fem folclore, és per a disfrutar-lo, no per a fer un espectacle. Seria incapaç de veure dalt d'un escenari el ball de mantons d'Ulldecona. És per a tenir una percepció. Llavors, abans d'investigar, de remenar, veiem que hi havia moltes coses encara per a conèixer, per a descobrir. I també, alhora, al mateix temps, portar altres territoris que tenen aquest llenguatge viu i mostrar-lo. El dia 31 comencem a la Jana, al País Valencià. El dia 2 fem Penyarroja d'Estavins i 6, 7, 8 i 9 a Móra d'Ebre. M'agradaria que entréssim una miqueta en el tema que dius ara, del ball de mantons. Jo no el concebiria dalt d'un escenari, però tot fa festa, no?, al final, i al final tot fa que coneguéssim la història, el folclore, sigui dalt d'un escenari. Després parlarem, per exemple, d'un festival, Rijijiu, que desmunta la millor tradició, bueno, desmunta, o reinterpreta, no? Al final, tot acabem aprenent de totes aquestes coses, sigui d'una manera o sigui d'una altra, no? Tota expressió és positiva, però nosaltres volem funcionalitat. Volem que les coses tinguin una funció. Jo, si agafo una campana i la fico al mig de la plaça i faig un concert en una campana, no és el mateix que tindre la campana o dalt d'un campanar marcant les hores.
O sigui, és entendre cada cosa per a què serveix. No? Tota la gent que vindrà a l'Everfolk, que comptant artistes, cantadors, versadors, músics, se n'aniran a les 250 persones, a part d'alumnat, l'Erasmus, perquè tenim un Erasmus provenient d'Alemanya, d'Almeria, de Terres de l'Ebre... Bueno, el que volem és que sigui... tota la gent que ve forma part d'un patrimoni viu. Uh-huh. No és un espectacle, uh-huh. És patrimoni viu. El que volem és contagiar aquest territori que tornéssim a tindre el patrimoni viu. I el tenim, aquest patrimoni viu? S'està contagiant el territori d'aquest patrimoni? Perquè deixa'm dir que, per exemple, vosaltres, l'associació Espai de So, també organitzeu al llarg de l'any cursos de llaüt, cursos de bandúrria, cursos de guitarró, de dolçaina, de cant improvisat. La gent, per exemple, ve als cursos de cant improvisat? És molt difícil. Costa, eh? Costa. La gent que s'apropa, molta gent, jo tinc alumnes que va començar en el coral, i se la van deixar per a rítmics o a tonals. Avui dia estan tocant la guitarra i cantant. I han trencat unes barreres que un ensenyament acadèmic no us ha facilitat. No? O sigui, el que vull dir és que depèn per al que vulguis estudiar o tindre els coneixements, és més difícil que altres, és molt més propera a aquesta música. Els moixonets, quan canten, no han anat a una acadèmia a cantar. Han après a cantar dels pares. M'explicaves que tindreu moltíssima gent, més de 200 persones que vindran. Hi han versadors de jota també, evidentment, més enllà de les nostres terres. Quines diferències hi ha? Han portat versadors de Múrcia, de Cantàbria, de l'Aragó, de Mallorca, Menorca, País Valencià... Enguany a l'Everfolk vindran... A l'Everfolk de Roquetes, que és més a l'agost, vindran gent de la Puixarra, de Granada. Han portat cubans, canaris, l'any passat van venir de Canàries. O sigui, el patrimoni de la cançó improvisada gairebé està per tot el món. Uh-huh. Entre les propostes, molts dies que hi ha tallers, la gent com... És a dir, a part de la gent que ja ve als vostres cursos, si hi ha gent que té ganes de participar d'aquest Everfolk, sigui a la zona de Penyarroja de Tastavins, o sigui a Mora, que també ho organitzeu, com ha de participar? Com s'ha d'inscriure? Quin perfil de gent pot assistir? La gent que tingui ganes de conèixer el seu patrimoni i passar-s'ho bé. Perquè l'objectiu és passar-s'ho bé. La informació està a la pàgina web everfolk.cat. Durant el dia són cursos. La concentració de l'activitat és a Móra d'Ebre, on se fan tots els cursos formatius i per la nit se fan activitats. També es fan activitats a la Jana i a Penyarroja. Les activitats són gratuïtes. Per exemple, el dia 6 fem una ronda. Professors, alumnes, gent del poble, anem cantant pels pobles, per les terrasses, pels bars, pels carrers... El dia 7 és la velada de versadors, on enguany participarà gent de Múrcia, Mallorca, Menorca, Terres de l'Ebre i País Valencià, me sembla, ho dic així de memòria. Uh-huh. I l'últim dia farem un bureo on hi haurà 5 rondalles. Què és això del bureo? Bureo, bueno, tothom... no has dit mai anar a bureo? Sí. És això. Bureo és la... Anem on de bureo, que abans ho diria la gent. O de sarau. Ah. Això és l'antiga forma d'anomenar la festa. Avui, al nord de Castelló, encara es diu, i és que la gent, els masos, la gent vivia en masos, la guitarra, l'instrument més popular, s'ajuntaven quatre famílies, una miqueta mitja d'aquí i d'allà, fent un recapte, fent una olla, els vells s'acabaven tocant la guitarra i els joves ballant, i hi havia una cosa entremig que es deia la comèdia. Jo encara l'he vist a Jesús, i al ball del poble, sí. I quan sempre hi havia una parella que trencaven el ball fent la comèdia. Què és la comèdia? Pues se disfressaven de fantasma, o l'home es disfressava de dona i la dona... Això és la comèdia. Clar, per això hi ha moltes frases, no?, d'aquestes típiques de... És un comediant, o vés a fer comèdia, no? Fer comèdia era això, sí, en aquest sentit. Sí, això, trencar una miqueta el ball i... Entenc que, per exemple, a l'Everfolk, una de les coses més enriquidores que deu passar és aquesta sinergia que es deu produir, no?, entre la gent que ve d'una zona i d'una altra, aquest intercanvi d'experiències, no?, aquest intercanvi que segurament
deveu tenir, en aquest sentit. És impressionant, gent de tants llocs diferents que compartim el mateix llenguatge. El llenguatge de la guitarra, del cant, la jota, la cota, que diem abans, perquè no sabíem dir la jota, que era com quemaco, que és quemajo, i no només la jota, sinó la varietat de gèneres que hi ha, com los fandangos, los seguidilles, los boleros. Tenim a les Terres de l'Ebre els fandangos més antics de tota la península. I hi ha un munt de coses encara que descobrir i trencar tòpics. Hi ha una altra qüestió que m'has comentat i que m'agradaria aprofundir una miqueta en la mesura de lo possible, és que vosaltres esteu col·laborant amb el Ministeri de Cultura, abans m'ho dies, no?, per posar en valor la jota i aquests tocs tradicionals. És a dir, es vol aconseguir que sigui reconegut, ja està, en quin moment esteu ara mateix? Hi ha tres candidatures. Una ja està molt encaminada, en un tram molt final, que és el reconeixement de la jota com a patrimoni immaterial, no ho acabaré de dir bé, però per la UNESCO. Patrimoni immaterial de la humanitat a través de l'UNESCO. Sí, per la UNESCO, molt bé. Això ho ha de gestionar el Departament del Ministeri de Cultura de Madrid. Ja està gairebé en un tram molt final i han aconseguit col·locar Catalunya a dintre. Això cada comunitat autònoma aporta la seva documentació. Després hi ha una altra candidatura, que és els tocs de guitarra, i també han participat en ella. I per últim, els cants de les Aurores, que ens queden tres de vives, que és la Pobla Massaluca, el Canà i la Fatarella. Ens queden aquestes tres vives, però això és un llenguatge que tota la corona d'agost estava viu. Molt bé. Avui hem parlat una miqueta de l'Ebre Folk. A través de la pàgina web ebrefolk.cat hi trobareu més detalls. Abans d'acabar, una última cosa, perquè precisament aquests dies ha sortit als mitjans de comunicació, vaig veure que vosaltres vau col·laborar amb el JPEG i també amb l'Escola Ramon i Cajal d'Ulldecona en un videoclip amb una cançó que s'ha creat. Fes-me uns 5 cèntims una miqueta. Bueno, el JPEG tenia un projecte que volia fer les Oliveres Mil·lenàries d'Ulldecona, i se'ls va proposar fer una jota. Els xiquets, jo vaig anar dos dies i els vaig donar una mica de formació, són esponges, i ells van compondre la cançó, la quarteta. Ells van fer la quarteta, jo els vaig acabar de corregir quines característiques ha de tindre, com ha d'arrimar, i ensenyar-los-ho a cantar. I va ser una xalera, s'ho van passar, pipa. Això, com si diguéssim, ja és la llavor, no? Clar, clar. Això ho haurien de fer totes les escoles, aquí a les Terres de l'Ebre, coses d'aquestes. Normalment sempre venerem patrimoni arquitectònic, castells, muralles, però realment el patrimoni important d'una societat no són els monuments, sinó som la societat mateixa. Si nosaltres com a societat no estem vius culturalment i no som creadors, ja podem tindre tots els castells que vulguéssim, que estem morts. Dates importants. A partir del dia 30 de juny, a diferents llocs, abans ho hem comentat, a la Jana, Penyarroja de Tastavins i a Mora, aquest Ebre Folk. I després? A Mora, a Roquetes, 18 i 19, també farem la rematada final. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Sergi. Ha estat un plaer tenir-te aquí. Molt bé. Jo marxo per explicar...